una associació de persones que estem recuperant varietats tradicionals en interès agrari del País Valencià. Aleshores, agarrem les llavors tradicionals i tot el testimoni de les persones que encara les cultiven i la nostra tasca és difondre tot el valor que tenen aquestes varietats. I també ara ha sortit també el catàleg que hem participat en fer, el catàleg de varietats tradicionals d'interès agrari de València, i aleshores mitjançant aquest material també estem donant llavors a agricultors per a que puguen cultivar aquestes llavors. S'ha perdut la nostra cultura, els nostres arrels, s'ha perdut la nostra cultura culinària també, perdem el nostre paisatge, perdem sabors, colors, olors i perdem també, cada volta que una varietat se perd, estem perdent oportunitats davant de la que ens ve, que aquestes llavors estan adaptades al nostre clima, al nostre sol, i estem perdent oportunitats davant un canvi climàtic de sobreviure. Per una altra banda, estem dependent de 4 o 5 varietats que hi ha al mercat. És molt important tindre moltíssimes varietats. Les llavors tradicionals són biodiversitat i també, si ens fixem una miqueta i anem més enllà, els aliments, per els seus pigments, colors que tenen, ens aporten unes propietats químiques i nutricionals per al nostre cos. És a dir, si tu t'estàs menjant un encisam morat de morella, estàs menjant aquest pigment morat i estàs menjant aquest nutrient que per al teu cos serveix per a una cosa. I si t'estàs menjant un encisam de color verd, estàs menjant un altre pigment. Aleshores, salut, cultura, biodiversitat, futur, passat, arrels.